així per darrere i diu, sí, sí que estic així. I en seguida don Juan diu, ai, és que això sí que volia veure-lo. Ei, però a Sant Home si m'acaba de dir que vinga a dir que no està i ara me diu que sí que està, com ha quedat jo? Això així de vegades m'ha passat. La transició és una època d'esperances i anhels de canvi per a grans sectors democràtics que prenen la figura de Fuster com a referent. Al País Valencià es produeixen grans manifestacions per reclamar la llibertat, l'amnistia i l'Estatut d'autonomia. Molt més enllà que els nacionalistes, que els valencianistes i fins i tot que les esquerres, en un sentit ample, tots els demòcrates en algun moment eren fusterians. El fusterianisme, en el moment de la transició, és pràcticament tal, com dir en el País Valencià, el progrés. La modernització, el progrés, la millor utilització de la memòria, una memòria no nostàlgica. Fuster era al mateix temps un humanista i una persona que volia un canvi profund, que tenia una idea de la societat possible molt diferent de l'existent. Però al mateix temps, com a humanista, no volia trencar res. L'impuls de progrés, però, havia de trobar una resposta molt concreta. La conjunció dels vells quadres franquistes, l'extrema dreta militant i el valencianisme folclòric donaria lloc a un anticatalanisme de base més ampla, el blaverisme, caracteritzat per una virulència irracional. L'eclosió del blaverisme es produeix quan la UCD i gran part de la premsa l'assumeixen en la seva lluita contra l'esquerra valenciana. És l'època de major projecció pública d'un Fuster que es mostra més combatiu que mai, amb una sèrie d'escrits d'urgència i agitació en els quals analitza el període històric que s'està vivint. Jo crec que aquest Fuster irònic fa una aportació al tarannà polític de la transició important. Des del moment en què va veure la Constitució espanyola, ja va veure que s'havia fotut, parlant clarament, s'havia fotut el tema. La progressiva normalització política, en un sentit diferent al que Fuster esperava, acaba amb l'entusiasme dels primers anys i dona pas al desencant i la desmobilització. Al desencís també contribueix un nou ingredient, l'esclat de brots de violència dretana, de la qual Fuster esdevé un dels objectius principals. A la seva casa rep pintades amenaçants i 2 atemptats amb bomba. Jo crec que està afectat no tant per el tema físic, podríem dir, com per la barbaritat, que suposava que contra la raó es contestara no en la raó, sinó en bombes que havien destrossat tot això. Immediatament, però, es produeixen multitud de manifestacions i actes de suport i homenatge a la figura de Joan Fuster. L'enemic va tenir la gràcia, en aquest sentit, o la desgràcia per nosaltres, d'estimular un anticatalanisme visceral, o sigui, va utilitzar en bona mesura l'escriptor Fuster en contra dels ideals que proclamava i que van tenir èxit, que la gent s'ho va creure.
a Boix hi havia gent, diguem, valencianista de bona fe, que creien que estaven amenaçats en la seva identitat. Venim a Castelló el 1982 a ratificar el sentit unitari d'irreductible catalanitat que inspirà les normes. Venim a Castelló a proclamar en veu ben alta que contra les maniobres hostils al nostre idioma que hi ha en marxa, el poble valencià conscient alçarà la resistència més decidida i més clara. Es va reunir gent de tot el País Valencià, van baixar també gent del Principat, era, diguem, una demostració de voluntat, no? De tots els països catalans concentrada allà. Així, el que ha de quedar clar és que el valencià, el català que parlem al País Valencià, és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. Ens la volen acorralar al reducte folclòric. I no, així hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua, per la supervivència de la llengua, pels drets de la llengua. A veure, aquell acte estava en un context molt tens, perquè quan s'estava aprovant l'Estatut. Tal nivell de tensió que l'acte consistia, era molt senzill. Havia mort Sánchez Guarner, o l'havien matat, és una altra història també, un 16 de desembre, coincidia a les normes de Castelló. Per tant, anem a Castelló i fem un acte que només ha de ser Lluís Llach cantant el campanar de sa mort, només, i Fuster parlant. Bo és que ara vosaltres i jo, escriptors i lectors, mestres i alumnes, sabuts i poble, ho reconeguem i que reconeguem que no hi ha altra eixida possible. Personalment crec que no tot és una qüestió de divergència d'ortografies. En realitat, o ens recobrem en la nostra unitat, o serem destruïts com a poble. O ara o mai. El Fuster allà el que vindica la validesa de les normes de Castelló com a l'única eixida que té aquesta societat per modernitzar-se des del punt de vista de la comunicació. Sense una llengua travada, estructurada, normal, no hi ha manera de normalitzar una societat. L'aprovació de l'Estatut d'Autonomia Valencià el juny de 1982 representa per a Fuster la culminació d'un fracàs polític i una mostra de la incapacitat dels dirigents valencians. És com va dir allò que aquest país el faran les esquerres o serà d'esquerres o no serà. Que el que volia dir a la vista del que havia fet la dreta, ell pensava que el país el faria a l'esquerra. El que sí que deia moltes vegades, a pesar de tot el que deia ell, Paco, no creguis, però este país és més de dreta que la mare que l'ha parit. Malgrat tot, amb el temps, Fuster reconeix l'encert d'algunes disposicions preses en els àmbits de l'ensenyament i la cultura. Mostra la seva aprovació a la llei d'ús i ensenyament del valencià i dona suport a la creació de la Biblioteca Valenciana. Durant aquells anys, fa viatges esporàdics a Atenes, Roma, Londres, Toronto, Nova York o Berlín. Però al marge d'això, continua fent la vida de sempre a Sueca. Jo frustrat. Per què? Home, perquè allò que tu propugnaves, doncs, no s'ha realitzat. Jo dic, molt bé, el problema, com que es tracta d'un plantejament polític, tal com aquell xicot m'ho dia, l'amic m'ho dia, jo vaig dir, bé, què vols que ho diga? Ara estic segur que nosaltres valencians i tot allò que acompanyà nosaltres valencians fet per altres persones, això, evidentment, ha tingut un resultat. Si no, certes coses que avui existeixen al País Valencià